defensem l'actual llei orgànica de salut sexual i reproductiva i de la interrupció voluntària de l'embaràs, perquè permet escollir amb autonomia si es vol tirar endavant un embaràs no desitjat, perquè no penalitza les dones, perquè garanteix seguretat i llibertat per decidir sobre l'opció de ser mares i en quin moment ho volem ser, perquè es preveuen mesures preventives, educatives i universals sense discriminació per raó d'edat, condició o procedència. Per tot això, exigim i defensem que cal garantir mitjançant la negociació col·lectiva l'impuls de mesures i plans d'igualtat, l'ocupació, la formació, la promoció de les dones a les empreses, l'eliminació de la segregació laboral, la discriminació salarial, promoure la salut laboral de les dones, combatre la violència masclista en tots els àmbits. També defensem que cal impulsar amb formació i compromís polític la conscienciació social per al canvi d'actituds i valors que afavoreixin la corresponsabilitat, el repartiment dels treballs de cura, trencar amb els estereotips i rols sexistes i erradicar tota la violència masclista. No fer cap pas enrere en drets ja assolits i apostar per un model social i econòmic a partir d'enfortir i no desmantellar els serveis públics de qualitat, especialment els educatius, els sanitaris, els d'atenció a la dependència o els municipals. Cal enfortir les polítiques de dones i d'igualtat per tal que la presència i la representació de les dones en la presa de decisió, tant en l'àmbit sindical com empresarial, polític o econòmic, sigui una garantia de democràcia sense involució. Per això demanem que els governs del PP i de CiU a Catalunya adoptin polítiques efectives i creïbles per combatre l'atur de les dones i promoure una ocupació de qualitat. Demanem que s'estableixi la renda garantida de ciutadania com a mesura per combatre, entre d'altres, la feminització de la pobresa. Demanem que es reforci la negociació col·lectiva com a garantia de mesures i plans d'igualtat a les empreses. Demanem la retirada de l'avantprojecte de llei orgànica per la protecció de la vida del concebut i dels drets de la dona embarassada i que el govern de la Generalitat elabori i aprovi una llei catalana de drets sexuals i reproductius garantint l'accés de totes les dones al sistema públic de la salut. Demanem mesures per compensar el desmantellament dels serveis públics adreçats a la cura i a la dependència, així com un pla de xoc davant l'eliminació de serveis públics que preveu el projecte de llei del PP per la reforma de les administracions locals, blindant les carteres de serveis socials i polítiques d'igualtat en els municipis. Demanem fer efectiu el finançament per la llei de dependència. Per tot això, la Secretaria de la Dona de Comissions Obreres de Catalunya fem una crida conjunta a la participació de treballadores i treballadors en tots els actes i mobilitzacions organitzats a tot el territori per commemorar el Dia Internacional de les Dones i reiterem el nostre compromís en l'avenç de la igualtat d'oportunitats, l'eliminació de la violència masclista i la discriminació per raó de sexe i de gènere. Acció sindical contra l'ofensiva patriarcal.